Què tal? Com estàs? Soc Ramon Guàrdia, d'Espai Hipnòtic, i avui et porto una pràctica molt interessant d'observació i acompanyament de totes aquelles sensacions que segur que en algun moment t'has adonat que sorgeixen, que apareixen en el teu cos. El teu cos, si t'hi fixes, és com un gran mar de sensacions. Doncs avui ens hi fixarem i les acompanyarem. D'acord? Molt bé. Per començar, com sempre, adopta una postura còmoda, pots pujar espatlles, permetre que baixin a una posició neutra. També pots estirar-te si ho desitges, si creus que faràs millor la pràctica estirat, estirada. També està bé. Una postura còmoda. Molt bé. I des d'aquí, des d'aquesta postura còmoda, comencem, com sempre, un seguit de respiracions lentes i profundes. Comences omplint l'abdomen, omplint el pit. Pots retenir l'aire uns instants i començar a expulsar-lo lentament, lentament, fins al moment en què el propi cos t'indiqui que has de tornar a inspirar, que has de tornar a omplir-te d'aire. Molt bé. Al teu ritme. Pots permetre també, quan expulsis l'aire, que, si no ho has fet ja, els teus ulls es vagin tancant, lentament, sempre suaument. I fas unes respiracions més d'aquest tipus, observant com el teu cos s'eixampla amb l'entrada de l'aire i com també el cos, els músculs, es deixen anar quan expulses l'aire, quan et vas buidant. Una respiració que et porta a aquest precís instant. Molt bé. Una respiració lenta i profunda. I ara passes, lentament, també, sempre, progressivament, a permetre que la teva respiració recuperi el seu ritme natural, orgànic, sense forçar-la, sense dirigir-la, i senzillament el que fas és observar-la. Durant uns instants observes la teva respiració. Pots observar-la a l'abdomen, pots observar-la a la zona del pit, observant com puja i baixa, o pots observar-la al teu nas, prenent consciència de com l'aire entra i surt del teu cos. A teu ritme, durant uns instants, senzillament observes la teva respiració. Molt bé. I ara anem dirigint la teva atenció al dit gros del teu peu dret. Aquell dit, comences a observar-lo, a observar les sensacions que t'arriben des d'aquest dit. Possibles contactes, potser la temperatura, i comences a ampliar la teva atenció cap a la resta dels dits del teu peu dret i els observes. De fet, observes també el teu peu dret, el turmell, tota la cama dreta. Vas fent un viatge al teu ritme per les sensacions que et van arribant de la teva cama dreta. Punts de contacte, diversos tipus de pressions que puguis sentir entre els dits, el turmell, la cama. Prens consciència de les articulacions. Durant uns instants viatges per tota la teva cama dreta. Com sempre, sense jutjar, acceptant allò que experimentes, observant allò que sents, tot allò que t'arriba de la teva cama dreta.
en uns instants. Molt bé. I ara, amablement, permets que la teva atenció viatgi cap a la teva cama esquerra. Vas prenent consciència de la cama, també de l'articulació del genoll, del turmell, del teu peu i dels dits del peu esquerre. I observes totes les sensacions que t'arriben des de la teva cama esquerra. El teu ritme, lentament la vas recorrent. Pots començar des dels dits dels peus, amunt, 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 peu, turmell, cama, genoll, cuixa o fer un viatge a l'inrevés, des de dalt a baix, senzillament observant què hi ha, què t'arriba des de la teva cama esquerra, recordant que tot està bé sense jutjar-ho. Senzillament observes. Molt bé. I ara la teva atenció es dirigeix cap a la zona del ventre. Observes com el ventre s'infla i es desinfla amb l'entrada de l'aire i comences a observar les sensacions que t'arriben des del ventre, fins i tot de ben endins. Potser t'arriben sensacions des dels òrgans. L'observes. Observes el ventre. Molt bé. I vas dirigint la teva atenció cap al tòrax. Observant el pit, com puja i baixa, amb l'entrada i la sortida de l'aire, i observant sensacions que et puguin arribar des de l'interior també, del tòrax potser, del cor, sempre bategant, potser dels músculs que envolten tota aquesta zona. Senzillament observes. Molt bé. I també prens consciència, vas ampliant-la a la teva esquena, a la columna vertebral, des de la qual comences des de la part baixa i vas pujant per la teva esquena, per la teva columna, com si fos una escala, i vas observant com està la teva esquena, la teva columna, la informació que et va arribant de tota aquesta zona. Lentament, al teu ritme. Molt bé. I ara la teva atenció s'expandeix per la zona de les teves espatlles, aquell punt en què en ocasions acumulem l'estrès, les tensions del dia a dia. Senzillament observes com està aquesta zona. Observes amb amabilitat sensacions que et puguin arribar. I comences a ampliar espatlles, esquena, la zona del tòrax, del ventre, tot el tronc, les sensacions que t'arriben de la part del tronc. Molt bé. I la teva atenció comença
a dividir-se pels teus braços, a baixar pels teus braços, pels colzes, els avantbraços, les mans, els dits de les teves mans. I a partir d'aquí comences una observació dels dits de les mans, potser sentint el contacte amb alguna superfície, si els tens sobre les cames o al teu costat, si estàs estirada, estirat. Observes senzillament la informació que t'arriba des dels dits, des de la mà, els avantbraços, els colzes, els braços. Vas observant, fins i tot observar si les sensacions que t'arriben d'un braç i de l'altre són les mateixes o quines diferències hi ha. Sempre acceptant, sense jutjar. Senzillament estàs observant com estan els teus braços, què t'arriba. Senzillament observes. Molt bé. I ara vas dirigint la teva atenció a la zona del coll. El coll per la part posterior, és la zona de les vèrtebres, els músculs del coll. I vas ampliant l'observació del coll a la part del davant, a la part de la gola, les cordes vocals. Aquells punts que de vegades també sentim les tensions quan no ens podem comunicar. Senzillament observes què t'arriba del coll i amplies cap al teu crani. El crani, una zona en què també hi ha petits músculs i que de vegades també noten les tensions, l'estrès. I des d'on ens pot arribar informació si tenim el cap recolzat en algun punt o si duem els cabells llargs i duem una cua, una trena, tensions. També ens pot arribar informació de temperatura. Observes. Senzillament observes el crani. I també la teva cara. Vas dirigint l'atenció a la teva cara, observant com estan els ulls, els pòmuls, la boca, la mandíbula. Vas observant què t'arriba, quina informació t'arriba. Zones amb tensió o zones relaxades, temperatura. Senzillament observes la teva cara. I des d'aquí vas ampliant l'observació a tot el teu cos. Al teu ritme fas un viatge per tot el teu cos, observant les sensacions que hi ha en el teu cos, potser sensacions que abans no havies detectat, o tornant a aquelles que t'han cridat l'atenció. Senzillament observes el teu ritme amb llibertat, fas un viatge pel teu cos, les cames, els braços, l'abdomen, el tòrax, l'esquena, les espatlles, el coll, fins i tot la zona més i més interior del cos, observant els òrgans. Què t'arriba als òrgans? Senzillament observes. Molt bé.
I ara m'agradaria que de totes aquestes sensacions que has detectat, que has percebut, en triessis una, que pot ser la que tu vulguis, la que tu triïs. Potser la més intensa, potser la més subtil, o potser aquella que més t'hagi cridat l'atenció, la que tu desitgis. Tria'n una. Molt bé. I ara dirigeix tota la teva atenció a aquesta sensació. Observa-la. Observa aquesta sensació. Observa què et transmet. De fet, podem començar a donar-li cos, a donar-li més amplitud. I pots preguntar-te si aquesta sensació fos un color, quin seria? I tot està bé, senzillament deixes anar la pregunta, sense esperar una resposta, i observes. Si fos un color, quin color seria? Molt bé, molt bé. I segueixes observant aquesta sensació i et preguntes si fos un so o si tingués una sonoritat, com sonaria aquesta sensació? Com sonaria? De la mateixa manera que anteriorment senzillament deixes anar la pregunta, sense esperar una resposta. Observes, senzillament observes. I aquesta sensació, si tingués una forma, quina forma tindria? Vas donant cos a aquesta sensació. Molt bé, molt bé. I durant uns instants l'observes més. Li pots donar més color, més so, més forma. O també pots observar quina informació et dona, què et transmet aquesta sensació. Pots també deixar anar la pregunta, què em transmet aquesta sensació? I deixar-la anar sense esperar resposta. Durant uns instants, senzillament et quedes amb aquesta sensació. Molt bé. I portes estona en companyia d'aquesta sensació, portes estona observant-la. De fet, potser podem considerar aquesta sensació ja com una amistat, com un amic, com una amiga. I amb els amics, les amigues, el que fem moltes vegades és senzillament acompanyar-los, ser al seu costat. I això és el que pots fer durant uns instants amb aquesta sensació. Senzillament veure-la com una amiga, com si fos la teva amistat, i estar al seu costat, senzillament ser-hi, ser al seu costat. Acompanyar-la i observar. Acompanya-la. Molt bé. I després d'aquest acompanyament, el que pots fer és observar. Observar de nou aquesta sensació amb un puntet de distància per veure si hi ha hagut algun canvi des de l'inici
si la sensació ha augmentat d'intensitat, si ha disminuït, si ha canviat de color, forma, so, si s'ha desplaçat, si ha desaparegut, si s'ha mantingut exactament igual que estava, si t'ha transmès alguna cosa. Senzillament observa si hi ha hagut algun canvi, per subtil que sigui. Observa-ho. Molt bé. I ara sigui el que sigui, allò que hagis observat, allò que hagi succeït, senzillament ho acceptes. Acceptes allò que has sentit, allò que ha succeït. I observes de nou la globalitat del teu cos, totes les sensacions que et poden arribar des del teu cos. I prens consciència de com les pots acompanyar. Les pots observar, donar un color, un so, una forma. Acompanyar-les com si fossin una amistat i observar, i observar. I amb tot aquest aprenentatge, senzillament, durant uns instants, et centres de nou en la teva respiració, en l'observació de la teva respiració. Senzillament, respires. Molt bé. I ara vas prenent consciència del teu cos, les sensacions que t'arriben del teu cos, del contacte amb l'espai en què et trobes assegut, asseguda, estirat, estirada. Fins i tot les sensacions de l'espai que t'envolta, les sensacions que t'arriben de l'espai que t'envolta. T'agraeixes aquest moment per tu, aquesta estona que t'has dedicat. Fas un parell d'inspiracions fortes, omplint el pit. Expulses l'aire, agafant energia i carregant-te d'energia. Expulses l'aire. I pots anar permetent que els teus ulls es vagin obrint. Com sempre, gràcies per ser-hi. Recorda que pots seguir el canal, que pots compartir amb qui vulguis ajudant-nos a ajudar, i que ens veiem en el proper vídeo, en la propera pràctica. T'ha parlat Ramon Guàrdia, d'Espai Hipnòtic. Fins aviat.